color blanc i negre. Com es diu això? El codi QR. Un codi QR, molt bé. Doncs avui hem de dibuixar el nen que hi ha amagat aquí. Tothom agafa el seu iPad i escanegem el codi QR. A veure qui t'ha tocat. Qui t'has trobat? A l'Arraf. A l'Ashraf? En Marc! Vinga, anem a dibuixar-lo. A veure quin Ashraf més xulo que t'ha sortit. Tinc els ulls marrons, sí, no? Ja pots dibuixar. Una miqueta. Som-hi. Us en recordeu que vam fer servir una aplicació? Sí. Quina aplicació fèiem servir? La del Google. La del Google, perfecte. Doncs a veure si trobem tots l'aplicació del Google. Aquí. Doncs vinga, toqueu-la, toqueu-la. I busquem coses dels colors que hem treballat. Recordeu que hem de clicar en el micròfon i dir què és el que estem buscant. Sí? Coses de color groc. Coses de color verd. Coses de color groc. Vermelles. Una mà. Una tortuga. Els plàtans, els cors, els paraigües, els pollets, el Pikachu, el Pollolino. Un cor.